Hola, una altra vegada. Avui el tutorial que us faré és sobre com gravar àudios fent servir la Padlet. I hem quedat que tindrem tots cara de Padlet quan tornem, però és una eina que va molt bé i és molt fàcil de fer servir, val? Mireu, aquesta és la Padlet que he creat perquè puguem continuar fent els programes de ràdio que estàvem fent. A 5è ja n'hem fet uns quants i a 6è doncs, ens hi anàvem a posar, però no hem tingut temps, val? Mireu, per començar, el que farem avui ja us he explicat que serà el dels 24 llibres, que ja està començat i després potser podem fer alguna en anglès. En tot cas, jo el que he fet ha estat fer columnes aquí, val? Veieu? Aquí a les columnes on s'han de gravar els àudios de presentació, que ja hem quedat amb dues persones que m'ho fan. Per tant, aquí només m'ho han de penjar les persones que hi hem quedat. Sí? Un altre dia, a la connexió parlem. Com es fa per gravar un àudio? Doncs clico aquí. Sí? Ara no ho faig aquí perquè no vull barrejar. Després aquí, a recomanacions de llibre. No cal que m'ho escriveu, ha de ser en català, perquè és un treball de català, això. Si us fa molta il·lusió, després en fem un en castellà, si us sembla un altre moment. Però aquest programa d'avui és en català, mira, de castellà també en podríem fer un d'algun tema que us interessi. Ja en parlem, m'ho deixeu a propostes, què faig? Clico aquí, pum, val? Fixeu-vos amb el cursor, Torno a començar, fico aquí, recomanacions de llibres. Aquí algú ja me n'ha fet un, no sé de què és ara. Afegeixo, clic. Des del mòbil també es pot fer, I després, això és per pujar fotos, i això enllaços, fotos. No, doncs me'n vaig aquí. Fixeu-vos a veure on estic. Aquí que hi ha 3 puntets. Val? Això vol dir que hi ha més opcions per pujar. Clico i aquí tinc tota una colla d'opcions. Quina és l'opció que vull? Vaig baixant, vídeos no, Voice. Sí? Record audio from your microphone. Si ho teniu en castellà, segurament diu voz, gravar des del micrófono. Val? Veieu? No té cap pèrdua, Clico. Val? I després, fixeu-vos que aquí ja es comença a veure les zones de so, sí? Ens diu que podem posar pausa en qualsevol moment, que m'he quedat en blanc, fico pausa, i després fico play, com fem amb l'Audacity. Que el màxim de llarg són 15 minuts. No crec que ningú es passi més de 15 minuts xerrant. Que abans de guardar-ho pots escoltar, pots ficar play i escoltar per mirar si esteu d'acord o no, que no ho torneu a gravar. I sí, que ens diu que tenim unes veus molt precioses i boniques, va? Doncs ara vaig a gravar. Veieu? Fixeu-vos amb el cursor. Aquí sobre, sí, segurament us demanaran permís per fer servir el micro. Dieu que sí. Sí, ara estic gravant, Imagineu-vos que vull... Ai, ups, m'he quedat en blanc. Fico pausa, ho veieu? He ficat pausa, però ara no he acabat la gravació. Ara continuo la gravació. Això ho puc fer tantes vegades com vulgui fins a 15 minuts. Va, ara sí que fico pausa i tinc dues opcions. Puc dir, ui, no m'agrada gens, que discard and restart, o no sé com ho diu en castellà, però suposo que deu ser cancelar i no sé què, o play back and save. Fixeu-vos, ara ficaré el que he gravat, Fiqueu un títol per anar bé, sí? Aquí fico Núria Proves, sí? I ara sentireu que se solaparà, mireu. Heu vist? Sí? Si m'agrada el que he gravat, doncs ho guardo, si no, no. No us preocupeu si us quedeu en blanc, perquè després jo això ja ho puc retallar, quan edito el programa, vull dir que no cal que sigui perfecte, després agafo i ho guardo, guardar. Ara s'està guardant i ja està. Núria Proves. Fixeu-vos, això ho podreu veure tots, sí? I després jo això ho puc descarregar, val? Jo, per editar el programa, jo aniré aquí i descarregaré l'arxiu. Això vosaltres no ho heu pas de fer. Deixaré. Pausa.
Sí? I després jo això ja ho faré servir, ja ho enganxaré amb l'Audacity, perquè veieu com ho faré. Jo ho baixo, ara se'm baixarà com un arxiu d'MP3, sí? I aquest arxiu jo després el posaré a l'Audacity, que l'Audacity és, aquí encara sóc jo, és aquest programa, sí? Que jo faig servir, que és el que fem servir, si us en recordeu, per gravar els programes de ràdio. Fixeu-vos. Ara ja ho he fet així. Després els aniré enganxant tots un rere l'altre, els editaré, retallaré els trossos que no i ja està. Val? Però tot això vosaltres tranquils. No, encara no us toca. Vinga, macos.